esperem serà tornar cap a Igualada per parlar d'aquest projecte de Joguines Sense Fronteres que ha recorregut per la Catalunya central, que, com deia la Laia, va començar a Vic, ara es porta a terme a Igualada. Hi ha molta feina, no? Els dijous és un dia de molta activitat aquí on ets ara, oi, Laia? Bona tarda de nou, Guillem. Doncs sí, els dijous és un dels dies que hi ha activitat aquí a Joguines Sense Fronteres. De seguida veureu que aquí al local estan treballant i estan posant-ho tot a punt. En aquest projecte que, com dèiem, va néixer l'any 2000 a Vic i que des del 2016 també és aquí a Igualada, i qui ens en pot parlar és la Fanny. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expliquem qui sou, Joguines Sense Fronteres. Doncs Joguines Sense Fronteres som una entitat sense ànim de lucre. I jo vaig conèixer la gent que ho van fer a Vic, van començar l'any 2000, i llavors, bueno, en el moment que jo estava, doncs ho vaig poder posar aquí, i era l'any 2016, aquest local que és meu, i bueno, ens vam inscriure a Igualada Solidària i vam començar a tirar endavant el projecte. I dèiem que el dijous és dia de moviment aquí al local, Fanny. Avui esteu un grup de voluntàries treballant. Sí, perquè els dijous a la tarda és el dia que quedem de les 5 a les 7 i mitja, que venen els voluntaris i voluntàries a netejar joguines i, bueno, i preparar comandes i a rebre gent que em porta i el que convingui. De fet, aquest és un espai, el que estem veient ara mateix, que està sempre en constant moviment, entrant i sortint joguines i persones treballant. Sí, sí, perquè ni que els dijous sigui el dia de les voluntàries, el de més dies també potser ve algú altre, o jo també hi soc, o ve algú de Vic també a ajudar, i llavors doncs, hi ha gent que porta comandes, gent que em ve a buscar, i mira, i és un no parar. Com us organitzeu? Doncs mira, les comandes que arriben, la gent que les porta, els particulars, les deixen allà a l'entrada. I llavors nosaltres les entrem aquí dintre, fem com una primera tria de les coses que es poden fer servir, les coses que no, i les que es poden fer servir, doncs llavors ja les deixem a part, perquè llavors seran les que elles miraran. I llavors a partir d'aquí, quan ens passen les comandes, doncs preparem les comandes i les venen a buscar. De fet, veiem que ara mateix aquí les companyes estan molt enfeinades posant a punt totes aquestes joguines, perquè són joguines que ja han tingut un ús i que vosaltres els doneu una segona vida. Exacte, ens porten aquí de tot, des de més petits a més grans, i bueno, s'ha de mirar que estiguin bé, s'han de netejar, perquè de vegades et trobes a dintre d'una bossa que t'hi trobes un mitjó o t'hi trobes qualsevol cosa, ens hi hem trobat de tot, saps? I llavors, doncs, bueno, mirem de deixar-ho ben net, sobretot que no hi falti cap peça, perquè clar, si un nen rep una joguina i li falta una peça, doncs ens sap greu i pensem que no és adequat. I també de vegades ens trobem amb el dilema de que quan veiem una, per exemple, una joguina que porta piles i no funcionen les piles, sempre és un debat que tenim entre nosaltres, no? Què fem? La donem encara que no funcionin les piles o no la donem, no? I estem una miqueta mig-mig que no sabem, no ens posem massa d'acord. Fanny, us arriben moltes joguines adreçades a nens de menys edat, molt petits, però què és el que necessiteu, també? Clar, joguines a partir, per exemple, de 8 anys és el que més ens fa falta, perquè potser la gent tenim tendència a pensar que els més petits són els que més fan servir les joguines, però no és així, perquè a partir de 8 anys en amunt també juguen molt, i sense anar més lluny, a les residències de la tercera edat també moltíssim, perquè també tenim moltes comandes arrel del Covid. Ens vam començar a pensar que potser necessitarien, i sí, a tot arreu que ho anem dient, a tot arreu ens en demanen, per exemple, aquí a Igualada, a l'Asil del Sant Crist, a les Germanetes dels Pobres a Barcelona, a residències de Manlleu, de Piera, vull dir, a moltes residències ens demanen coses. A més, Joguines Sense Fronteres d'aquí, d'Igualada, també ha ajudat i ha fet arribar les seves joguines fora de Catalunya. Sí, sí, a fora de Catalunya també. Per exemple, quan es va iniciar la guerra a Ucrània, doncs vam preparar moltíssimes joguines. Em sembla que en van sortir unes 1.000, 1.500 joguines. Després també camps de refugiats a Grècia, també a través de SOS Refugiados Europa. I bueno, després a Baix Àfrica també, sempre ho fem a través d'alguna associació que està allà, perquè nosaltres el que no ens podem permetre és pagar el transport fins allà. Fanny, i ja per acabar, veiem que esteu molt enfeinades avui, són dies de feina perquè s'apropen les festes de Nadal, i feu molta pinya aquí també. Sí, bueno, clar, i aquí ja ho esperem, perquè aquí es parla de tot, no només de joguines, ens expliquem les coses, no sé què, no sé quantos, i
ja ho esperem una miqueta, de vegades berenem també, quan és el sant d'algú o l'aniversari, i bueno, i així ens fem una miqueta també de pinya. Doncs Fanny, deixem que tornis a col·laborar i ajudar a les companyes. Gràcies per explicar-nos aquesta tasca solidària tan interessant que es fa des de Joguines Sense Fronteres, que avui és dijous, dia de moviment aquí al seu local, i volíem ser-hi també ara que s'acosten les festes de Nadal. Doncs gràcies, Laia, i tothom qui vulgui col·laborar, doncs ja sap com ho ha de fer. Que vagi molt bé.